Va néixer un dia fa 2 o 3 anys a l'Empordà, a la zona fronterera, camí de l'exili. Estant amb un amic, passant tot el dia amb ell, al final del dia vas tenir una sensació de plenitud i vas pensar, per què no fer un llibre de l'espàs del dia, no? I aprofundir una mica en el matí, la matinada, el migdia, amb tota la seva varietat, tant de llum com d'estats d'ànims i tota la seva riquesa. Recordant sobretot aquest dia tan ple, no? tan bonic. Ens havien dit que un dia d'avui la gent està més pensant en el dissabte i el diumenge que no venir a una presentació d'un llibre de poesia. Jo he anat a molts i realment és una de les més majoritàries que jo m'he trobat. Vull dir, ens ha sorprès satisfactòriament, evidentment. En pentagrames d'aire, ecos del cos, amors, patina la vesprada en un adatge d'aigua. La llum es dobla, murmura les teulades, se suspenen als carrers i fa del dia el temps que dura mentre passa. Discreta, com un far en apagar-se, la matinada. Peatge intermitent de la mirada. L'absorda solitud en els semàfors. Diuen les aus del naixement del dia. Sents com es pleguen les barques de l'insomni. Oficis desolats. Dilluns. En un passeig dels llavis, escric el cos. Solar. La veu del sol. Decidim editar aquest poemari de Rafael Casanova, sobretot per la seva trajectòria. Rafael Casanova considerem que és un molt bon poeta, que a més és un poeta, és un deixeble de Miquel Martí i Pol, el qual va conèixer i ha parlat amb ell diverses vegades, i que té moltes obres, és un poeta que té molts premis, ens l'hem llegit amb molta cura i aleshores vam decidir poder-li fer aquest llibre, que per mi és una joia, francament, si no ja no l'haguéssim editat, evidentment. Molt i molt content, de veres, sobretot és una sensació de plenitud, de plenitud humana, no? O sigui, més enllà del que suposa el llibre, és poder compartir-lo amb persones del treball, amics, etc. De plenitud i d'agraïment cap a ells.